I jo sóc la Mar. I avui us parlarem sobre un llibre que hem llegit a la classe de literatura catalana que es diu... A Biblia d'Auschwitz, que està escrit per Maria Àngels Anglada. Maria Àngels Anglada és una autora catalana que va estudiar filologia clàssica a la Universitat de Barcelona. No només va fer narrativa, sinó que també va conrear la poesia i l'assaig literari. Bé, doncs aquesta va néixer el 1935 i pertanyia a una família que li agradava molt la música i això també és una influència per fer aquest llibre. Bé, aquest llibre està, o sigui, parteix de dues històries que són paral·leles. Una es troba al passat i l'altra al present, però al present d'aquella època de l'autora, de quan va publicar el llibre. Llavors, la història que narra en el present està ambientada a Cracòvia amb un grup de músics d'una orquestra, d'uns famosos de música clàssica. Llavors trobem que hi ha una dona que té un violí i aquest violí causa la intriga, que aquest violí serà el que enllaça, diguem, amb l'altra història que hi ha al llibre. Bé, doncs, en el passat, aquesta història està ambientada en l'època dels nazis i a la majoria de cada capítol doncs, trobem uns documents històrics que són reals d'aquella època i ens informen de tot el que passava. La història del passat, doncs, trobem un protagonista que es diu Daniel i com viu en el camp de concentració i com ho farà per sobreviure o no. Bé, en conclusió, ens agrada molt el llibre, ja que són fets que, o sigui, concretament la història no és real, però sí que es van donar casos que eren similars, de gent que feia música i que potser podia salvar-se i coses d'aquestes. I és molt interessant, ja que tu veus la curiositat d'aquella època i així te n'informes més. I ja està. Fins aquí.